us porta una pràctica per totes aquelles persones que fa temps que sentiu que esteu carregant un pes, que esteu vivint una situació que per molt que us hi esforceu, per molt que intenteu sortir-ne, per molt que lluiteu, no canvia. I ja fa un temps que això dura, no? I no és un xoc emocional, no és una situació intensa, sinó que és una situació que a poc va calant en tu i que va fent que vagis portant aquest pes. I en pot ser més conscient, no? Pot ser-ne bastant conscient, o, com que és una cosa que va calant a poc, pot ser que ni siguis conscient de tot el pes que portes sobre. Llavors, el que us volia portar avui és una cosa que faig nova, perquè normalment les pràctiques només les faig dintre dels meus cursos, dels meus tallers, que per cert, d'aquí poc hi ha un curs online que em fa molta il·lusió que es diu Dona Emocional, en què us donaré moltes d'aquestes pràctiques més curtes i més llargues, però avui també la volia donar aquesta pràctica públicament, la vull fer gratuïta per tothom, perquè empatitzo molt amb aquesta situació, no? De carregar un pes durant molt de temps, de veure com no hi ha manera de trencar aquest sostre, no? Hi ha un sostre com que vols trencar, com que vols anar com al teu següent nivell i no hi ha manera, no te'n surts. I és molt fàcil aquí caure en tristesa profunda, no? En desesperança, en desesperació, en anar-te com apagant, no? Que la teva llum es vagi apagant. I el que hem de fer és crear espais de llum, crear espais de possibilitats, d'espurnes, no? De finestres, de que se'ns obrin finestres per poder tornar a alçar la mirada, no? I poder veure la realitat, no? Poder veure les opcions, poder veure el sol, en comptes d'anar deixant que aquest pes vagi podent amb nosaltres. Um, Llavors, benvinguts, si no em coneixeu, em dic Mireia Tomàs, i el que faig és això, no? Acompanyar sobretot les dones a reconnectar amb qui de veritat són, a gestionar tots aquests episodis emocionals per poder expandir-se, no? Per poder ser qui de veritat hem vingut a ser. I sí, i aquesta petita pràctica que us faré avui um, forma part d'aquest treball, no? I ens convida, ens ajuda a, en comptes de fer veure que aquest pes no hi és, o en comptes d'anar-nos deixant que ens pesi fins a derrotar-nos, no? De poder-lo sentir, de poder-nos tractar amb amabilitat i a partir d'aquí, no? Un cop deixem de resistir-nos, un cop hi entrem i deixem de resistir-nos, llavors és quan podem estar més en calma, no? Estar en un espai de pau i que ens permet veure totes aquestes possibilitats i finestres obertes de les que parlava, perquè hi són. Sé que aquests períodes um, són una gran prova per la confiança que tenim en la vida, en primer lloc, i en nosaltres també, en la confiança en nosaltres de poder canviar aquestes situacions, però també en la vida, no? I sé que realment que són una prova molt gran, però també vull recordar-te que, que l'estàs vivint per alguna cosa, malgrat que en el moment sigui molt dur, i que hi ha un poder, hi ha un regal aquí en tu, hi ha un poder en tu que encara no has descobert i que estàs descobrint a través d'aquesta situació. Sense enrotllar-me més, anem a fer aquesta pràctica. Bé, doncs per aquesta pràctica no necessites absolutament res. Normalment faig les pràctiques més llargues amb música, però aquestes curtes no necessites res, simplement estar en un lloc còmode, pots estar asseguda i, si et ve de gust, també pots estar estirada. I el que us volia dir també abans de començar és que no hi ha cap objectiu per a aquesta pràctica, que el que passi és el que ha de passar, que no hi ha una pràctica que puguis fer més malament o que et pugui sortir més malament o que ai, no hi he connectat. El que et passi és el que ha de passar, pel que sigui necessitaves en aquell moment. Per tant, zero expectatives i comencem. Començaràs tancant els ulls i connectant amb tu,
portant la mirada endins. I amb les mans aniràs a trobar un lloc en què sentis que carregues aquest pes. No cal que ho pensis molt, pot ser molt directe perquè realment aquest lloc físic et molesta, o pot ser simplement on vagin a parar les mans, pot ser una representació aquest lloc de tot el pes que portes. Per tant, no cal entrar-hi molt amb la ment, simplement porta les mans a un lloc del cos. I comença a respirar a aquest lloc. Comença a inspirar i a expirar a través de les mans. A través d'aquesta part del cos. Sense forçar, simplement deixes que la respiració passi a aquest lloc de manera suau. I quan exhales, deixes anar un so. Pot ser un sospir. Pot ser un so petit, pot ser un so més gran. Quin so vol sortir de tu? Quin so vol sortir d'aquesta part del teu cos ara mateix? Pot ser un so curt, pot ser un so llarg. Sent com amb la respiració i sobretot aquesta exhalació amb so, sent com vas deixant anar aquest pes, sent com es va filtrant a través de la teva exhalació, a través del teu so. Pots fer un so molt més gran. No t'has de fer petita, no t'has de limitar. Deixa anar el que necessitis deixar anar amb aquest so. Permeta't expressar-ho. Quant temps portes sense expressar el que et passa? Sense expressar el que es mou en tu en aquest moment. Dóna-li espai. Ara és el moment de donar-li espai. Ara és el moment de deixar de lluitar-hi, de deixar de resistir-t'hi, de deixar d'estar-hi en contra. Mira què passa quan deixes de lluitar-hi i quan li dones espai, li dius sí. Sí, et reconec, sí, estàs aquí, sí, mereixes que t'expressi. Inspires i expires amb so. I sents el contacte calent de les teves mans sobre aquesta part del cos. Sents com amb aquest contacte, amb aquesta respiració, alguna cosa en tu es va afluixant. No perquè ho forcis, no perquè no ho vulguis, al contrari, perquè t'hi estàs endinsant, perquè estàs reconeixent que hi és, perquè t'estàs atrevint a sentir-ho. Fixa't com d'aquesta manera es van fonent les resistències. El teu cos es va afluixant.
Potser ho sents també en altres parts del teu cos, com el teu cos es va tornant tou, es va tornant suau. I continua exhalant. Potser també necessites fer-te un petit massatge a aquesta part del cos, tocar-te suaument amb les mans i dir-te que estàs aquí per tu. Que t'estimes, passi el que passi. Que ets compassiu amb tu, passi el que passi. Fins i tot quan estàs trista, fins i tot quan no saps què et passa, fins i tot quan no entens res, quan creus que la vida és injusta, quan creus que no te'n sortiràs. Fins i tot així estàs amb tu i digue-t'ho a través del tacte, digue-t'ho a través d'aquestes mans que et toquen i t'acaricien, potser et vols acariciar altres parts del cos. Digue-t'ho, mostra-t'ho. Sent aquest contacte íntim amb tu. Sent que des d'aquí tot és possible, perquè des d'aquí estàs amb tu. Sent com això sí que és cuidar-te i estar amb tu de veritat. I si venen llàgrimes, si sents tristesa, si et ve una tristesa molt més gran de la que normalment sents, que fins i tot et fa por pensar no puc entrar en aquest lloc de tan profunda que és aquesta tristesa, de tan gros que és aquest pes, però sí que ho pots fer, perquè hi ha una part de tu que sempre et sosté. I potser la pots sentir fins i tot ara, mentre plores, mentre sents tristesa o sents incomoditat. Pots sentir totes aquestes emocions i alhora sentir aquesta part de tu immutable, aquesta calma, aquesta quietud que comença dins el teu pit i que s'estén per dins i per fora del teu cos. Fixa't com ets tu mateixa i la vida. Tu i la vida no teniu separació, sou el mateix. I us esteu sostenint. Ara mateix t'estàs sostenint, ara mateix. I deixa't caure en aquests braços, que són els braços de la vida, que són els teus braços. Fins i tot, si ho sents, et pots estirar de panxa en l'aire. Pots recolzar-te a la paret que potser tens darrere o a la cadira, al sofà. I deixa't sentir aquest sostén de la vida. Deixa't sentir com no estàs sola, per molt que a vegades t'ho sembli. Sí, reposa en els braços de la vida, representats per al terra, per la superfície on estàs estirada. Mentre continues respirant, continues acariciant-te potser, amb tendresa, amb amor. Ja no has de carregar aquest pes tu sola. Tots estem aquí amb tu. Obrint-te finestres, obrint-te possibilitats. Com és estar amb tu, com és sentir-te acompanyada. Fas una inspiració i una expiració llarga.
i estires una mica el cos. T'acabes d'acariciar si vols. I aquí haurem acabat la pràctica. Moltes gràcies per fer-la, per estar aquí, per triar-te tu. I si vols més d'aquestes pràctiques curtes i pràctiques també molt més llargues per tornar a tu, per gestionar el que et passa emocionalment i per connectar amb la dona que de veritat ets, perquè aquest és el truc màgic, aquest és el secret màgic, que quan entres en el cos, en les emocions, quan deixes de resistir-t'hi, aquí és quan la dona que ets, la llum que ets, la bellesa que tens, la bellesa de veritat, l'amor que ets, per fi pot brillar. I això és el que farem al curs online Dona Emocional, que comença el 18 d'octubre, queden molts pocs dies. Si vols ser-hi, envia'm un missatge a Instagram, a Mireia_Lila, i igualment espero que aquesta pràctica t'hagi servit molt. Ens anem veient per aquí.